És negra nit i les ombres travessen els vells carrers de la grisa ciutat, que miren d'amagar-se de la blana llum dels fanals. Rere l'església hi havia el cementiri que fou el fossar d'antics sacerdots. Ara és un parc on tristes parelles assagen un amor d'encenalls. Al racó, la foguera eterna de les venes sagnants d'un jove crema el batec fred de les pedres.